Moment de rebre una guionista que veu senyals per tot arreu. No és una boja de la parapsicologia, simplement li encanta el codi de circulació. Endavant la Marta Bosch! He lluitat molt, juro que per guanyar el joc els dits els he creuat jo. Em van dir que callaré, però no m'he callat, no. He perdut tots els anys, sempre pel batalleu. Estic cansada, però... Ja la tenim aquí. Aquí estem. Et porto una nova edició del semàfor. Ja sabeu com funciona. El semàforo. T'encanta, eh? Ja sabeu com funciona el semàfor, vale? Quan es posa vermell és el moment ideal per treure aquesta burilla que t'estava molestant tota l'estona. Vale? Primer semàfor de la nit és semàfor verd per a Umtiti. Oh, aquí el tenim. Samuel Umtiti. Samuel Umtiti va fer una entrevista per a Canal Plus i alguns diaris esportius es van fer ressò d'aquestes declaracions. Endavant. Umtiti despotrica contra el Barcelona. En Catalunya passé 4 anys en prisió. Claro que sí. En prisió. Cobrant 4 durets, sí. Saps? Bueno, però clar, pobret, en prisió, no? Qui se n'hagués fet ressò d'això? No només aquest mitjà, sinó tota la resta, tota la trup, ¿vale? Perquè aquest titular el va fer el Marca, la Vanguardia, l'Espanyol, el Mundo Deportivo, tots, tots amb el mateix titular, no? Umtiti passé 4 anys en prisió. Que em diràs, com pot ser això? És cert? Com pot ser això? És Samuel Umtiti el desè pres polític, no? I no ho sabíem. No ho sabíem. Són realment unes declaracions de Sandro Rosell, no? Diries, no, perquè Sandro va estar 2 anys a la presó. Van ser 4 els que es va passar... Sí, van ser 4 els que es va passar monetitzant-ho, no? La turra de la presó ens va fotre. En fi, res de tot això, resulta que va ser un error de traducció. Ah, un error de traducció. I qui els hi va fer saber? Umtiti mateix. I els va deixar amb el cul a l'aire, amb aquest tuit, amb aquest story. A tots els periodistes, si necessiteu ajuda per traduir, truqueu-me el primer cop, no? Perquè ell va dir depressió, no? Avui que estem molt francesos. Sí. Mira que és xungo el francès, de però depressió de és el mateix, depressió. És el mateix, depressió. Però ara la gent va voler traduir-ho com deprisió, no? Perquè ja sabeu, els periodistes esportius, no? El periodista esportiu... Que una bona traducció no t'espatlli, no? Complir la teva fantasia eròtica, que és veure com es rajen dels catalans, no? Sí. En fi... Putos periodistes esportius. Una mica. Ho has dit tu, eh? Vull dir... No passa res. Tu pots perquè... És que és casa teva, no? Tu pots quedar a casa teva, clar que sí. No, jo crec que va ser un error d'un becari, pobre, que estava allà, no?, a les 2 de la matinada, pobre, i ho va transcriure malament i s'ha fet gros. És així. Llavors, però clar, jo pensava, em sembla estrany que... Perquè precisament qui millor hauria de saber el significat de depressió és un becari. Perquè és el seu futur laboral, no? Llavors, em sembla estrany, però bueno, en fi, el perdonarem, sigui on sigui aquest becari. I anem al següent semàfor, si vols. Endavant. Vale. Amb el següent. Següent semàfor, aquest potser t'agradarà. Para... No sé si és superable, això d'Umtiti. Bueno, bueno, espera't. Aquí cada dia la gent fa números per aparèixer al semàfor. No, següent semàfor per a Loquillo, vale? Perquè en una entrevista a 40 Principales li van preguntar, oye, Loquillo, què et sembla el reggaetón? No? I ell va dir això. Ai. Vamos a ver, el reggaetón no forma parte de mi cultura. Yo lo respeto mucho, pero no forma parte de mi cultura, porque yo soy europeo. No soy latino. Y yo he crecido con el cine de Antonioni, de Truffaut y de Godard, el free cinema inglés, el cine de Saura, por poner una serie de ejemplos. Me he criado con la música francesa, la música italiana, el pop inglés, el pop español. Esa es mi cultura. Uh-huh. No forma part de la seva cultura, ¿vale? Ell diu, yo soy europeo, yo no soy latino. Clar que sí, Loquillo, yo soy camerunesa. No passa res. Però si després de veure... Com Umtiti, vols dir, no? Sí, exacte. Si després de veure aquestes imatges us heu trobat malament, és normal, ¿vale? O sigui, enhorabona, sou al·lèrgics al classisme. Sí. Al·lèrgics al classisme i a Loquillo, també, una mica. Però no passa res, ja és normal. Jo, sincerament, o sigui, jo hauria preferit que Loquillo digués, mira, saps què? No m'agrada el reggaeton. I ja està. Ja està. O sigui, abans que estigués aquest pisto raríssim de no, és que jo soc més de Truffaut i d'Antonioni, no? És com,
Què dius? O sigui, si té unes lletres, loquillo, que al costat del reggaeton, vamos... Sí, exacte, és que es pensa que és, bueno, en fi, una superioritat moral, que és com, què és aquesta baixada de bragueta, no? Com per treure's el carnet de la Filmoteca, de sobte. O sigui, no calia. O sigui, és totalment innecessària. A més, és que a més ets ruc, loquillo, perquè com a rockero, gamberrote, no? O sigui, hauries de saber que si agafes l'arbre genealògic del rock, que és el que ell toca, vale? El rock neix de la música negra. Llavors és com, tampoc és la teva cultura, llavors, aquesta loquillo, no? Per tant, a més, si agafes la ideologia de loquillo, no? L'arbre genealògic, veuràs que prové d'aquí, correcte. Concretament, exacte, del fons d'una ampolla de birranci. Ah! Saps? I t'anava a dir, què és això, Marta? Què és això? Què és? És un cul, més o menys. Per tant, semàfor vermell per aquest senyor, per loquillo. Senyor. Perquè... Sí, el rock prové de la música negra, loquillo prové d'una llarga estirp de tontopolles que creuen que rajar del reggaeton et deixa entrar automàticament al club de l'alta cultura. Clar que sí, Marta. Sí, i això és un discurs ja que fa una mica d'olor. Fa pudor, fa pudor. A ranci. Què més? Seguim. Últim senyal de la nit, vale? Hòstia, si ja supera això, escolta. Aviam, valora tu mateixa. Va, ens posem serios, era política internacional, vale? En relació a... És com el Carles Costa, que pots parlar de tot, eh? Has vist? Marta? Bueno, tremola, Carles Costa. No, no. Bueno, tinc nom de presentadora d'informatius, ja. Totalment. Marta Bosch. Sí. Vull dir que això ja... Algun dia faré el canvi i ningú notarà. Començaré a tirar acudits de sobte a la gent. Què està dient? En fi, política internacional, posem-nos serios. Vale, president de Turquia, Recep Tayyip Erdogan, reelegit aquest cap de setmana. Política, no sé. Sí, exacte. No practica gaire política aquest senyor, perquè mireu, de fet, el vídeo d'ell sortint del col·legi electoral. Vale, com heu pogut comprovar, no està canviant cromos, vale? Està repartint bitllets com un autèntic gangsta, vale? I jo no en sé gaire de subornar, però diria que no va de fer-ho a plena llum del dia, no? Però com a mínim els dona la mà, els podria haver llançat així. Sí, en plan gangsta, pues no, com a mínim els dona. Clar, també és cert que el bo de ser dictador és que tu pots anar amb la polla fora i ningú et dirà res, mai. No? És veritat, és com, bueno... A més, em flipa, tornem a veure el vídeo un moment, perquè em flipa quan Erdogan es pensa que hi ha algú que li vol encaixar la mà. Ja veuràs, mireu. Aquí. Diu, afluixa la mosca! Exacte. Exactament el que has dit. Ai, afluixa la mosca, que no vull la mà! Quita la mà, no, imbècil, no? És com que jo vull panoja, no? No vull que em donis la mà. Pare meva. En fi, que si hagués de posar-li un senyal a Erdogan, jo crec que seria aquest, clarament. Vale, stop. Perquè no és stop suborning people, Erdogan, no és això, tot i que podria ser. És més perquè quan Erdogan surt al carrer, no és tant per subornar a la gent, sinó per fer detencions obligatòries. Efectivament. Moltes gràcies, Marta! Gràcies.